Farem la festa final de rodatge en una discoteca a València. Anem a una discoteca a València que les parets, això no és conya, les parets eren de vidre, eren aquaris i hi havia taulons petits a dintre. Tot pagat. Jo no ho he vist mai de la vida. Passant gent amb safates per allà, farlopa a la punta pala, a ties que eren prostitutes, però 100%, perquè de cop estàs parlant amb ties molt bones i dius, què està passant? Qui ha pagat? Ja. Què tal? Què, Arnau? Com estàs? Molt bé, i tu? Com va això? Molt bé. T'he esperat picant ferro. Ja veus. Molt bé, què farem avui? Què m'ensenyaràs? Avui t'explicarem qui som nosaltres, som Creina, ens dediquem a fabricar utensilis pel món de la gastronomia i qui millor que tu per explicar-t'ho. Nosaltres vam començar el projecte amb una carretera, però tu vas començar el projecte dintre un cotxe. Nosaltres vam començar dins un cotxe de ral·lis, correcte. Amb el Jordi Roca. Amb el Jordi Roca, sí. Amb el Jordi Roca vam començar el Rally Costa Brava, on Seat ens va deixar un cotxe per fer Rally Costa Brava, i de l'amistat entre els dos va sortir l'opció de combinar el món del metall i el món de la gastronomia. I res, això també va ser és una cosa... un match perfecte. Totalment, sí, dins un cotxe ens vam ja veieu quines coses que passen a peu de carretera. Sí, no ens ho haguéssim pensat mai. Sortir més de casa. Sí. Però bueno, el que farem és entrar a la teva nau i ens anem explicant una mica com el projecte. Doncs va, som-hi. Ja ho sabeu, carretera i manta. Aquest taller vam començar l'any 50, el va fundar el meu avi, i nosaltres vam començar el món del metall donant servei a la indústria tèxtil del riu Ter. Nosaltres sou ferrers. Sí, vam començar com, ferrers, sí, mecànics o mecanitzadors. Mecanitzadors, Sí, dedicàvem al món del mecanitzat. Com va ser això? Bueno, el que us explicava abans, dins amb el Jordi Roca, ens vam fer una amistat dins del cotxe i a partir d'aquí, hòstia, un dia què fas? Dins del cotxe estem moltes hores en un rally. I tu corries amb ell? Jo soc copilot. I ell és el pilot? Sí. I què tal, com condueix Jordi Roca? Bé, condueix molt bé, sí. Hem fet ja bastant ratllis junts i molt bé. Excel·lent. Bon conductor. Bon xòfer, sí. I d'això vas aconseguir treure un negoci que és, hòstia, Jordi Roca... Bueno, hem començat una nova línia. Quan fa d'això? Fa mig anyet, sí, és molt recent, sí. El nostre negoci és el món industrial i la gastronomia fa molt poquet que hem començat. I vas decidir agafar el món de la mecanització i portar-lo a la cuina. Ensenya'ns com una mica. De treballar ben protegits, Sí, Eloi ens ho estava explicant, però abans de fer anar la màquina ens hem de protegir. Sí. Sabates i ulleres. De posar les ulleres per veure-hi bé, això, De protecció me salta molta viruta. Vale, Arnau, traiem aquesta peça primer? Així? No, hi ha dos pedals. Ah, mira! El pedal de l'esquerra, Aquest, Aquest per dins. Per sota, sí. Apreta'l, agafa la peça que no ens caigui. Vale, peça acabada. Aquesta ja està acabada. Això fot por, Això sembla allò de torturar, no? De la màfia, li foten el dit amb una dins i... Sí. Si fiquessis el dit i partéssim, tindríem un problema important. Fort. Sí. Vale, fem la següent. L'hauré d'obrir més, no? No, està bé així. Sí. La fiques fins a fer tope, diguéssim, així. Vale? I ara posa el de l'esquerra. El de l'esquerra, Sí. L'altre què fa? L'altre és pel punt de darrere. Ah, ja està? Ja està. Ara la peça ja està a punt. Va, vinga. Ara tanquem la porta. Tanca la porta. Està tancat? Està tancat. Va, tens els honors. Aquí, Aquí. Només? Només sí, perquè tot... L'hem deixat fet. La llàstima és que no es veu res, No, Arnau, aquí no es pot mirar. molaria veure en directe. No. Els torns abans sí que es podia fer tot in situ, sí. Aquí no, aquí entrem al programa i fem peça. Aquí tenim una de la família. Ei, què tal? Com estàs? La tieta. Què diu la tieta? La tieta està molt bé, gràcies. Diu que nou fitxatge, diu que fa un any només. No. Un any i mig. Un any i mig? Sí, però està molt bé, Molt bé, I tant. La tieta diu que el nebot fot de conya. La tieta diu que el nebot se'n refia que això continuarà, Sí, perquè oi? si ho veiés el nostre avi estaria molt content. Això fa il·lusió, oi? El meu pare, el seu avi. Clar, que m'imagino. Sí. Ara em deia que no hi havia relleu i de cop i volta, doncs, agafar i vinga, Eloi. Sí, perquè esclar ens havíem de plantejar a veure què, i bueno, ell va semblar que li agradaria i jo crec que li pot anar molt bé, i bueno, i nosaltres molt contents. Home, heu viscut dues generacions, ara la tercera. Exacte, és la tercera, però és que el meu avi ja ho havia set, de Damià. Llavors tu ets la quarta generació. Bueno, tercera amb el taller. No, el taller és la tercera, que passa que el pare del meu pare ja havia sigut manyà. Déu-n'hi-do. Que per això Eloi, el nom d'Eloi, Ve d'aquí també. ve de que era el patró dels manyans. Sí. Estàs marcat, Eloi, tio. Vull dir, no Sí, te'n podries escapar. Bueno, és que imagineu-vos el meu avi ja tindria, no sé, el meu pare tindria 111 anys
Doncs sí, doncs el seu pare ja es deia Eloi, i aquella època Eloi no... No n'hi havia gaires, No potser, n'hi no? havia gaires, no. I ara més feu coses pel Roca? Oh, i tant! Hòstia, quin lujo, no? Tu, I tant! Que bé! I també et veiem a la tele. Bueno, mira, fem el que podem. Això no és tan pim-pam, em sembla, Sí, no. El que feu aquí també és feineta. Sí, però bueno, és gust, també, Quan ho tens fet és un bon al·licient. Bueno, Sí, sí. doncs res, seguirem amb la peça. Continueu. Exacte. Correcte, escolta'm. No facis quedar el ridícul, No, què dius? Quedarà de conya. Mira, no és, Oh, hòstia, un xino! no és domèstic, Home, és Déu-n'hi-do. per un restaurant que el tenia allà molt abandonat. Home, el tenia fet una merda, Bueno, sí. Estava una mica brut, una mica Exacte, sisplau, exacte, que sabrà de qui és. I vol que li reparem, li hem de fer nanses i tal, però això no ho Allò és que soldes aquí això i ja està. Sí, fem unes nanses nosaltres i les soldem. Allò també fas feina aquesta... És que he d'ensenyar una altra cosa dels que fem, que és molt interessant. Tu encara acabaràs sent cuiner. Del Hòstia. cartró passaves al ferro i d'aquí uns anys igual... Hi ha gent que em te'n vas a diu, la cuina. sí, hi ha gent que em diu, tu hauries d'anar algun dia a alguna cuina perquè t'entendries molt bé de com van les coses. I crec que tenen raó, saps? A vegades que he anat a algun restaurant, ara que estic anant a cuines i tal, i, hòstia, ho entens molt diferent les coses. Perquè aquí al final és reparar una nansa, això no és res, però els elements que estem fabricant, que els després ensenyaré coses, si les entens com es fan servir, les Mira, pots fer hi ha molt una bé. cosa molt malparida d'aquests coladors, a mi em passa, Sí? Això està molt bé quan ho has de posar en una olla que és grossa. Sí? D'acord? En una olla Sí, que és sí, molt sí. grossa perquè l'aguantes. Sí. Però a vegades a les cuines jo colo en les gastros. Sí? Pues, què foto? Amb una llauna retallada? No tinc un suport estable per aguantar això. I què passa aquí? Bueno, pues, jo necessito el teu I+D. Hòstia, pues, Algun Arnau. catxarro, pam, per poder-ho clavar bé amb una aquí, gastro. Aquí és on hem entrat nosaltres, saps? Amb aquestes coses. I estàs fent coses d'aquestes, Sí. solucions per la cuina. Sí, és això. Tu fas el xafarder. Sisplau, aquí nosaltres fem el programa allà a l'ordinador, que... La peça és allò? Sí, Tanta màquina per això? bueno, depèn, clar. Tant hem fet aquesta com hem fet aquestes. Tanta màquina... això està fet aquí. Sí, Em sorprèn la immensität de la màquina per fer un detall tan, Sí. com tan precís, tan petitet. Bueno, clar, aquí treballem, a les nostres peces, tenen unes toleràncies molt petites. Vull dir, clar, això, pel món de la gastronomia, depèn de què no cal, però segons quin tipus de maquinària ha de ser molt, molt precís. Sí, Què és la cosa com més complexa o més precisa que has fet aquí ben tu? Has fet una peça perquè van amb un coet per anar a la Lluna. Rotllo, algú, ja ho sé. No, coet no, però hem treballat amb motors a drons, peces que van dins del motor. D'un cotxe o d'una moto, sí que ha de ser tot superajustat. Perfecte. Sí. T'estàvem xerrant i m'ha acabat la peça. És que això, seguretat, les ulleres, Obre, sisplau. Com la veus? La veus bé? Jo la veig de conya. Bufa-la una mica, que no hi hagi... No, Arnau! Amb això, amb això. Vale? Pues Espera, aquí hi ha com un filferro, ja el traurem, no passa res. Vale. El pedal de les... Hosti, i tota aquesta ferralla què Això apretem aquí, sí, mira, veus? El apretem cap aquí, se l'emporta, i allà tenim un dipòsit a fora de la màquina. I ho recicles allò o I això alguna recicla tot, sí. Ja està, això ja marxa sol, cap problema. I ara apreta el pedal de l'esquerra. I la puc tocar o no? Sí. Vale. Epa! Ja la tens. Aquí et deus tallar cada 2x3, no? És fàcil. És bastant fàcil. Ja està, peça acabada. Això anirà amb un bar, amb un vaixell que se'n... No, és broma. Anem a veure la part gastronòmica o Va, què? som-hi. Ah, mira, el motllo del Roca. Això és bueno, aquest és un exemple de mostra que tenim aquí per marcar, això és per marcar gel. Aquí tenim una petxina, que aquesta és per fer fregits en forma de petxina. D'acord. Vale. Si escalfes això, poses amb una massa... Sí, correcte. I es fica amb oli i es fregeix. Aquí podem fer... Bueno, aquesta petxina, si ens fixem, sembla que estigui així, doncs la forma natural de la petxina. Vull dir. Quantes hores seria fer una petxina? En aquest cas, 3, fàcilment. 3 hores, 3 hores. una petxina, eh? Sí. Vale. La primera. Després, un cop n'has fet una, ja en fas més. Sí, vull dir, és més ràpid. fàcil. Sí, això és un marcador de gel, per fer gel. Fots aquí el gel i et queda amb la marca de... Sí. Hem fet també, al final també hem fet altres tipus de solucions. Aquestes us ensenyaré unes fotos de per què serveixen. Aquestes safates, aquí al final És apilable. És per apilable i és per aprofitar més les neveres. Això al final el client ens volia una solució que quedés a una distància de 2 centímetres entre elles. Bueno, són solucions per l'hostaleria que estem fent ara, des de fa poc, i aquesta és una solució, ja et dic, que està agradant. Tu, aquesta és l'altra, igual d'un client et demana una solució, Sí. però tu això ho estandarditzes, ho vens en catàleg. Sí. I ja tenim clients que ens demanen, depèn de quines peces, exclusivitat,
I, bueno, sí. Sí, no, és acordar, al final Sí, estem estem començant, d'acord. vull dir, tampoc volem ser ni radicals Va, clar, ni... no pots anar a prendre el cello del roca. No, evidentment, per això tinc l'autorització seva per poder-ho ensenyar. I aquí et vull ensenyar una cosa que estem Una cassola, això em sembla bé. Ja Bueno, no, però mira aquesta cassola, quina particularitat té. Vas a un costat i veus l'altre? Sí, un està trinxat i l'altre està perfecte. Bueno, doncs és com ens arriben i és com les tornem. Sí, reparem cassoles, estem... Això és que he saltat el teflón aquest famós. Això és, PTC. sí, que al final vas a molts restaurants i veus, Salta. i veus abelles així. Nosaltres, juntament amb una empresa de teflon, ens hem ajuntat, diguéssim, en aquest aspecte i amb els restaurants que treballem doncs els hi recollim les paelles, les sorregem, que vol dir que treus tot el teflon, Exacte. i l'apliquem de nou. Això és alumini. Aquesta sí, però podem fer amb tots els materials que siguin... I l'apliqueu vosaltres? Sí. Quan una paella comença a rascar de nou, Picada així? ja la podem... Fort. Bueno, la podem reparar de nou, clar. És més barat reparar, entenc, que comprar-la de nou. Sí. O sigui, ara Sí. la gent que tingui pell així pot venir aquí, Sí. a Creina, i I els hi reparem. l'Eloi repararà la cassola. Correcte. O sigui, has portat una mica al món del taller al servei, Clar. porta a porta. Perquè això, al final, si tu vas a un restaurant que té 50 paelles, no te les enviaran. ja no vindrà, no vindrà. No. Al final vaig jo, amb la furgoneta i un carro, i... Reculls? Sí, clar. O sigui, tu en un any i mig has donat la volta una mica com un mitjó. No sé si tens la part de taller que l'has mantingut, però la gràcia és que has portat aquesta part d'emprenedoria A la gastronomia. a la gastronomia. Sí. Amb la mateixa maquinària que ja tenies pel Sí, no, taller. sí, exacte. Hòstia, que Sí, xulo. Bueno, Els projectes són macos de la manera de com pots enfocar sí. amb el mateix que ja tens un altre negoci. També està bé que la gent vegi com és el procés de fabricació, que primer l'hem de dissenyar, després l'hem de reproduir i aquí serà la peça acabada. Què tardaríem a fer això? Ara ho farem, no arriba a 30 minuts. Ostres, Déu-n'hi-do. Sí. Vale. Doncs va, anem-hi. Va, a fer. Som-hi. Et sembla bé? A mi em sembla de conya. Hòstia, el logo del pim-pam. Vinga, Arnau. Tanquem les portes. Ep. Ulleres, home, Eloi, que fotem. Bon tio. hivern. Apreta la porta que està tancada. Aquesta, Sisplau. Tancar la porta, Porta tancada. mira el programa, apreta el programa. Programa. Pim-pam. El veus bé? El veig molt bé. Collonut. Està perfecte. Sí? Gas. Albert. Ja he posat pim-pam o alguna cosa, no? Sí. Sí? Sí. Molt bé, molt bé, Està guardat molt bé, com a molt bé, pim-pam. molt I aquí hi ha la màquina, el que hem vist Ep. primer, que començarà... Que bèstia. L'Eloi té secrets a cada racó de la nau. Dintre una nevera, ojo, ja, a veure. A dins una nevera. Aquí, al final, quan el client ens demana A saber alguna què surt, ja. ho hem de provar. No? Oita! Ep! Però això és un glas... Ah, hòstia! Home, dona importància. Mira com se sap guanyar el públic, Fot això por ahí, hombre. Anem a la màquina grossa. Pràcticament, en un restaurant ho farem... Restaurant en faríem això, però aquí estem en un taller, tenim aquí la maquinària grossa per fotre-li candela al foc. A mi em fot una por, aquestes... Sí, a mi també, perquè és la primera vegada que la faig servir. Ja t'apanyarà. Sí, motxero. I això què barreja? Quins gasos són? No t'ho sé dir. No ho sé. Hòstia, Eloi, tio, no pots dir aquesta poca seguretat perquè espantes el públic. La mare que em va parir. Vale, Arnau, I no es fondrà, això? hem de vigilar, Sí, perquè aquest té molta mala lluna, Sento, Seguretat. Vols aguantar-ho, tu? Sí, home, clar, coi. Aguanta, va. Sí, aguantes, No sé, en sèrio, no sé quina temperatura hem de marcar perquè agradi, Bueno, ho provem. Ho proves i si no tornem a fer, vale? L'únic que no té gaire inèrcia. No, res, per això mateix. És que tècnic sóc. Ets un crac, O sigui que tu que has volgut aquest. Vale, va. Ara poder sí, Ara sí? Vale. Epa! Pim-pam! Ciao! Obrim les portes del pim-pam. Obro, Sí. Obre. Xatxant. Hosti, meravella! Com ha quedat? Que guapo! Oh, la la! Que xulo, tio! Pim-pam!
L'hem dissenyat, l'hem fabricat i li hem fet el mànec i ja el provem. Que guapo, tio. El segell pim-pam per poder marcar aquells menjars fàcils, ràpids i bons a partir d'ara. Marcarem. Segell certificat. Cuina pim-pam. Molt bé, doncs escolta, Eloi. Arnau, Ha sigut un plaer, tio. ets un crac. Moltes gràcies per la visita. Gràcies per tot el que fas. Espero que us hagi agradat. Ens ha encantat. Molta Ja ho sabeu, sort. aquí estem. El que Res. faci falta. Vaig a començar a segellar plats. A tope, Vale? a tope, per allà on sigui. Per on sigui. Vale? Però abans anem a Jalà. Fem la pròxima parada en un restaurant que està aquí molt a propet i que inclús l'Eloi ens ha dit que menjarem de conya. Segur que sí. Així que vinga, carretera i manta, som-hi! Ai, Déu meu, això és un sacrifici que faig pel canal i per vosaltres, perquè ara mateix el nivell de gana és justet tirant a poc, però és que ho hem de fer. S'ha de tastar sempre una brasa i un guisat, els guisats s'han de tastar. He sacrificat això per una grallada que menys mal, perquè si no igual exploto.